Festival de Música és un dels referents culturals de la nostra ciutat. És un festival que intenta reunir diferents àmbits de la música que puguin ser d'interès per la gent de Cambrils i per tota aquella gent que ens visita, que és molta. Aquest any, aquest festival que comença el 25 de juliol i acaba el 16 d'agost, presentem 9 concerts repartits en els espais del Parc Samà, a l'espai de l'Església de Santa Maria, del Castell de Vilafortuny, i recuperem la cripta. Dirigir un homenatge a un pare que va fer tant per la música, que va ser una persona molt generosa, que a més va fundar el festival i va ser una mica l'ànima de la música a Cambrils, és una sensació molt estranya d'explicar. Sempre ho deia quan anàvem a veure Polítics, és el tercer festival més antic de Catalunya. És un festival que té tradició i on han vingut grans figures i sobretot que jo crec que està mantenint el nivell, està fent els nous organitzadors, l'Ajuntament, estan fent molts esforços per fer una cosa molt difícil, que és guardar l'equilibri. Yo creo que toda la actividad que hay durante el verano en Cataluña en general y en Cambrils en particular es muy impresionante. Son festivales que están pensados además para el gusto de todo el mundo, con una programación muy ecléctica y también agradecemos que se continúe reservando un espacio para la música de cámara y además que se sigan buscando espacios ideales para interpretar esta música como es este. Per nosaltres jo crec que és un gran repte i és un poc recolzar i reforçar la carrera del trio Kandinsky actuant en un festival d'una trajectòria tan important i tan destacada com el Festival de Cambrils. I també és un gran honor i una gran sort que tenim de poder estrenar aquest lloc meravellós, aquesta cripta. Per mi personalment és un plaer actuar sempre en un lloc nou, un públic nou i una organització nova, i el lloc és magnífic, sona molt bé i bé, espero que disfrutarem i farem disfrutar. Crec que molt públic que puga vindre agrairà que és escoltar una música que demana recolliment, reflexió i introspecció personal.
Gospel Singers is an invitation of all the great soloists already that do in gospel in Europe specifically, and we are inviting some Americans from United States. We have who have their own career here in Europe. We put all of them together, not only 2 lead singers, but everybody are singing. You know, it's an American gospel all guests. Your name. Oh Lord, we magnify your name. Oh Lord, we magnify your name. Oh Lord. When we came up, we were like, oh my God, because we weren't sure of the location in this beautiful place with this beautiful sound, the beautiful environment, and then to see peacocks. Listen, it's a wonderful thrill for us. I'm honored too. We all are honored to play here. Nosotros es un placer tocar aquí en un festival de este calibre, ¿no? Y con tanta tradición. Considero que es algo muy loable, ¿no? Y además que dure tanto en España, tío, que somos como que estamos un poco en pañales con respecto a otros países en cuanto a festivales de música. No suelen ser tan longevos y no tenemos tanta tradición. Parfois des larmes viennent t'abreuver. J'ai changé moi aussi beaucoup. Le monde a changé, moi j'ai changé. Vous étiez pas nés, donc on ne pouvait pas savoir, mais le monde était différent. Je ne sais pas s'il était mieux, il était différent. Ma liberté, longtemps je t'ai gardée. Comme une perle, ma liberté, c'est toi qui... Pour rendre hommage à une divinité afro-brésilienne qui s'appelle Yemanja et une autre qui s'appelle Oxalá, qui représente la mer et l'univers. Et c'est sentimental, c'est parce que j'avais un ami brésilien, un écrivain célèbre qui s'appelait Jorge Amado, qui m'a emmené voir une dame un peu spirituelle et elle m'a dit de me mettre en blanc. Je peux tout faire en faisant un peu mieux.